La principal aspiració de la iconologia és liderar la història de l'art. Per a tal cosa, ha de saber integrar ordenadament les diferents diligències pròpies de la disciplina històrica artística, és a dir, tots els afers professionals de què s'ocupa la història de l'art i on ha demostrat eficiència. Tot això suposa ordenar un aspecte essencial, la didàctica de la història de l'art, i canviar la tendència formalista actual. Cal abans entendre què és dita tendència formalista, què entenem per formalisme. Per poder-ho dir d'una manera sintètica, és aquell corrent metodològic que organitza el discurs històric orientant-lo cap als valors formals, matèria, composició, estil, on es creu que radiquen els autèntics valors artístics. Un exemple d'explicació formalista el tenim en allò que hom pot haver fet sobre una obra com la Santa Cena, dita també Il Cenacolo, de Leonardo da Vinci. Aquesta obra ens mostra l'últim sopar de Jesús amb els apòstols. L'artista ha volgut representar el moment en què els diu que un d'ells el trairia aquella mateixa nit, i ha elaborat expressivament l'efecte que tal revelació produeix entre els presents. A partir d'aquesta motivació, l'obra té com a característiques artístiques més rellevants la seva composició, disposant els apòstols en grups dins d'un espai que crea certa continuïtat amb el mateix espai del refectori monàstic on es troba l'obra, Santa Maria de le Grazie, la seva original tècnica pictòrica, amb la qual va voler l'artista experimentar alguna cosa nova sobre el buon fresco, causa també del seu mal estat de conservació, així mateix una altra de les seues característiques és l'esfumat o de les figures, etc. Cal observar sobre aquest discurs, primer, que comença per indicar quin és el tema representat, per a passar a continuació a plantejar diferents consideracions de caràcter formal, tècnica pictòrica, composició, valors estilístics com l'esfumato, etc. En segon lloc, considera que dits aspectes tècnics i estilístics són els valors artístics de l'obra. I també es deixa de banda el contingut com a base de la imatge i font de coneixement històric. És necessari, per tant, orientar de manera diferent l'explicació de les obres artístiques i, en general, del fenomen històric artístic. Des de la imatge, tractar d'aproximar-nos a una història cultural. Hem de partir amb la distinció clara entre forma i contingut. Per forma podem entendre allò que diu el diccionari. Aparença externa d'una cosa, conjunt de línies i superfícies que en determinen el contorn. Per tant, allò que pot ser percebut pels sentits, matèria, colorit, composició, etc. Per contingut o significat, tot allò que havia representar una història o narració, un concepte abstracte com una alegoria, etc. En definitiva, un concret discurs visual. Per a un historiador de l'art, la distinció entre forma i contingut és completament funcional, una conveniència metodològica, sense perjudici de que ambdues coses constitueixen una unitat en la qual no cap l'autonomia. La distinció ja havia estat contemplada també pels artistes com ara Alberti. Per a ell la forma exigia el domini de la geometria i el contingut el de la retòrica i la poesia. Diu: així doncs afirma que l'art geomètric no pot ser descuidat pels pintors en el més mínim. Després d'això serà que es delecten amb els poetes i retòrics, atès que aquests tenen molts ornaments comuns amb el pintor, i no poc li ajudaran a construir perfectament la composició de la història els literats abundants en notícies de moltes coses, la principal lloança dels quals consisteix en la invenció. En efecte, la invenció té tal força que per si mateixa, sense representació pictòrica, delecta.
En la pràctica d'un historiador de l'art, en atenció a l'anàlisi d'aquesta imatge, entenem per forma un conjunt pictòric amb línies i colors d'acord amb un patró estilístic primitiu flamenc. Per contingut, segons l'aprofundiment en la mirada que hi practiquem, podríem entendre bàsicament dues coses. Una dona que cria un fill, simplement, o bé, fins i tot, la Mare de Déu amb el xiquet. La iconologia és un mètode per al coneixement i una altra cosa és l'explicació basada en tal coneixement. Un historiador ha d'organitzar aquests processos d'una manera coherent. Explicar implica ordenar els conceptes, cosa que correspon tant al professor que explica com a l'estudiant, el qual deu d'articular allò que assimila. Aquesta ordenació de l'explicació es basa en tres fases. Primer, la localització. Segon, l'anàlisi formal. Tercer, l'aproximació al significat.